i es va crear arran d'això, d'unes trobades i que eren doncs això, 6 parelles lingüístiques. Quan es va acabar la primera edició, la Isabel Olesa, aquesta primera voluntària, va enviar un correu al Centre de Normalització Lingüística dient: vols llegir, Teresa? Va. Unes trobades, 2 persones i una il·lusió. D'inici forasteres, després conegudes i a la fi còmplices, en una vella i inestable tasca, ara només encetada, parlar el català. Conversar, dialogar, enraonar o xerrar sempre en català. I el missatge de l'esperit tremès en els seus esguards. La ferma voluntat de coneixença d'integració a Catalunya. Amistat, admiració i agraïment vers els nostres nous conciutadans són el resultat que s'esdevé després d'unes breus hores farcides de rialles, bromes o confidències, les quals sempre recordaré. Gràcies, Catalunya és vostra. Sabeu res? Què va ser, diguem-ne, el primer balanç oficial que una voluntària de les trobades que es deia Hores de Conversa, no era ni tan sols voluntariat, va fer? Per tant, farem servir la Teresa com si fos la Isabel. Aguanta, eh? D'acord? I ens anem a la Dolfó, que l'havíem deixat aquí una mica de banda. Vaig desrotellant, eh? Adolfo, com estàs? Bé. Has vist a les fotos? No la coneixes? Sí. Sí. L'heu vist a les fotos. Com vas començar amb el voluntariat? Any, no me'n recordo. 2007? 2007, vaja. Ella em t'ha fitxat més clar, més que jo. Te'n recordes més que jo. Sí, vaig començar amb el voluntariat el 2007 aproximadament i me'n recordo que la meva parella, la primera parella lingüística va ser una senyora immigrada de Rússia i que no tots sempre són flors i viola. Abans ho parlàvem amb l'Elisabet, no va quallar. No va quallar per una sèrie de qüestions, tant per la seva banda com per la meva, i ho vam deixar estar. I a partir d'aquí, doncs ja. I qui va venir després? Oh, que va ser la Isabel, és que hem sigut nascut. I el Caussú? Qui és el Caussú? És un noi molt fos, és del Senegal, és bastant conegut, l'he pogut veure també les fotografies, i ara per ara és com si fos família nostra, família meva, família de la meva dona, de la meva família. Van començar com a parella lingüística, després el programa ens va separar. Que dur, eh? I ara, les circumstàncies de la vida, doncs ens s'ha separat la feina i ara està vivint a València. I ara quina relació manteniu? És a dir, què sou? Padrí i...? I fillol. Què t'ha portat el Caussú? El Caussú m'ha portat, doncs, el món africà, en aquest cas, perquè clar, ell sent de Senegal, doncs m'ha obert la porta d'aquest món i he conegut moltíssima gent d'aquest país, he conegut i sé part de la seva cultura, fins i tot el seu idioma, mandinga, que també parlo molt poquet, però que també em fa molt bé. Digues bon vespre, mandinga. Ara m'agafes. No, ningú ho notarà. No ho notarà ningú. Ara no ho puc dir, ho sé. L'Adolfo també, a banda de les parelles lingüístiques, ara què fas amb el voluntariat? Ara, com que us hem separat amb el Caussú, què fas? Ara us dic, a venir a dir, ja m'ha vingut al cap. I el cor tan entén, no sé si algú que parli mandinga o algú africà per aquí, no? Bé, doncs no continuo, perquè si no, no em respondria jo mateix. Ara, a més del voluntariat per la llengua, a més del programa aquest de les parelles lingüístiques, continuo amb la parella lingüística, amb un immigrant també del Perú, i a més estic en un programa que se'n diu Xerrem, en el qual ens trobem cada dimecres a l'Abacus, aquí a Sabadell, i fem doncs, una trobada d'una hora i mitja, a vegades una mica més, a vegades una mica menys, i conversem, i el que fem doncs, és que estan aquí, a la segona filera. L'he tallat una mica. Anem a parlar amb els que conversen, que ens ho diguin. Agafa fort, eh? Això és desembolicar la troca, perdona. Aquí tenim, a veure, tenim la Carmen. Hola, bona nit. La Juana. Bona nit.
I la Gladys? Elles són... què sou? Anem a xerrar, sí. Sí? I xerreu molt, Carmen? Molt bé. Aguanta. Això. No, el fil, el fil. Va. Juana, tu a part de xerrar, què més fas? Que et veiem molt elegant. Què fas més de xerrar? Taides i cantarem. Ella participa. És a dir, hem trobat que d'una parella lingüística hem anat a parar amb un grup de conversa i amb un grup de cançons. Gladys. Això és complicat, eh? Això és complicat, però acabarà sortint. Tu també fas el xerrer? Sí, jo vaig a l'Abacu amb la Dolores. Ah, la Dolors. D'acord, doncs vinga. Dolors. A veure, espera, fem-ho. Això és perquè és directe, eh? Vull dir, és així. Dolors, tu fas de... condueixes el grup del xerrer. Sí, jo estic als lavacos el dijous. Amb què més has participat amb el voluntariat, a part de tenir parella lingüística, Dolors? Bé, parella lingüística i fer les lectures del Sant Jordi de l'any passat, del Sant Jordi d'aquest any, unes altres lectures de... no sé, de qui era allò de... Del Pere Caldés? Del Pere Caldés, sí. He participat en coses que m'heu proposat des d'aquí, sí. Molt bé, des de la Maria Dolors. Assumpta. Hola, què tal? Tu què, Assumpta? Tu què fas? Bé, jo en aquest cas tinc una parella lingüística que es diu Júlia, que és de Rússia, i és una persona que està molt integrada aquí, molt defensora de la llengua i la cultura catalana, molt maca, que volia venir però avui no ha pogut. I de l'altra banda estic també amb el xerrem, els dijous al mateix lloc que ells, a l'Abacus, i a més participo en el taller de teatre que hi ha així, en els nostres voluntariats, en el qual estic molt bé amb tots els companys i companyes. Molt bé, m'ha dit taller de teatre, cap allà. Hola, Anna. Hola. Tu què fas? Jo faig teatre. Tu participes al taller de teatre. D'acord. I l'Antonio? També. Sí, parella d'ella. I entonces venim juntos i m'encre aquí con el profe. Molt bé, aguanta. El que li està donant el capdell és el profe. Hola, profe. Tu què fas? Jo faig el profe. Ell fa de profe del taller de teatre. Però no només fa ell de profe de taller de teatre. Cap aquí. Hola, Lolo. Hola. Tu què fas? Pues també em va enredar aquest pájaro d'aquí, també a fer de profe de teatre. I teniu d'alumnes a l'Anna Maria, l'Antonio, però anem cap allà. Hola, Pep. Tu què tal, tu? Jo bé, bé, i tu? Molt bé, gràcies. Tu participes al taller de teatre? Sí. I quan et vas fer voluntari, te'n recordes? Sembla que va ser el novembre del 2009 i vam començar el pràctic del 2010. Molt bé, ell va venir amb el Pep i amb la Dolors, que és la seva senyora, que també tindrà llana. Molt bé, ens ajudarà a desembolicar la troca. Han sigut voluntaris, han fet de parella lingüística, han fet algun trio, això que sona ja... Té el seu component sexós i sexy, però també han fet dobles parelles, això encara és més greu, eh? Han fet dobles parelles i han participat al taller de teatre i a més en Pep porta un grup d'alumnes, que ell els diu alumnes, a les seves aprenentes o aprenents els diu alumnes, que són d'on? Del Perú. Del Perú. Ara veig a la Carmen. Carmen, avui m'aprimaré, eh? Hola, Carmen. Tu ets del Perú, sí? Quina relació tens amb el programa del voluntariat? Tinc una parella lingüística, és la Matilde. He començat fa 4 o 5 anys. Havia tingut una parella que era el Pep, però per feina havíem deixat. I després, l'any passat, havia contactat novament
amb voluntariat i m'havien enviat a la Matilde. Anem a la Matilde. Hola, Matilde. Ja ens ha dit la Carmen, que havia estat la teva parella lingüística. La Matilde també és una amiga, el Pep i la Dolors van en bloc. La Matilde va en bloc amb el Joan, ja anava el Joan. Va en bloc amb el Joan. Ells dos són de les persones que tenen potser més antiguitat, més edicions, perquè també fan dobles parelles i queden amb més d'un aprenent alguna vegada, també ho fan. La Matilde també havia participat amb el taller de teatre. I ells dos també participen amb el grup del Xerrem, sí? Tot i que és el grup del dijous, me'n vaig al Dos Santos. Hola, Dos Santos. Tu participes al grup del Xerrem, sí? Qui el porta el teu grup del Xerrem? L'Adolfo Machi. Sí. I com ho fa? Ara que no ens ho sent. Fa molt bé. Tranquil, el micro no sap. Sí, molt bé. Sí, ho fa bé, ho fa bé? Molt bé, molt bé. També de curs bàsico 2, com el professor Roger Colomé. Molt bé, molt bé. Anem a veure la Maria. Hola, Maria. La Maria és una voluntària una miqueta més tardana, cronològicament, parlo. Cronològicament parlo. El profe de teatre, doneu-li un altre certificat. Et vas incorporar més tard al programa. 2011. Setembre 2011, això és que he mirat el seu historial, perquè no crec que em se'n recordi tan bé. La Maria ha participat en moltes de les activitats complementàries que hem anat fent. Sempre que fem l'Ajuntament de Sabadell ens dona entrades, per exemple, per anar als teatres municipals. Llavors la Maria, gairebé des de les de sempre, que em diu jo a les entrades i m'agrada molt tot el que ens oferiu i tot el que ens ajudeu. I vam fer una sortida també al Torrent de Colobrers, i en el Torrent de Colobrers ens va fer com de voluntària conductora d'activitat i ens va fer una presentació de l'entorn, sí o no? Correcte. Estàs contenta amb la Clàudia? Contenta. Llavors, gràcies a la parella Maria-Clàudia, la Clàudia té un restaurant, no ha pogut venir avui, ha excusat amb la seva presència, però té un restaurant i hem signat un conveni de col·laboració amb el restaurant Tàstel, gràcies doncs, als voluntaris per la llengua i podran anar i practicar el català com a punt de trobada. Sí? Molt bé, gràcies. Teresa, t'he deixat fent d'Isabel, però tu ets la Teresa. La Teresa, quan et vas apuntar tu, Teresa? No me'n recordo. Ja em va dir, no me'n recordo, no m'ho preguntis això, per això ho faig. La Teresa ha tingut diverses voluntàries. Una de les voluntàries, a part de tenir la voluntària, has col·laborat amb les tertúlies de lectura fàcil, sí? Com? La tertúlia, sinó que avui estem aquí. Ah, i on són les tertúlies? De... La Doris. Oi, Doris, ara no arriba allà, això. No arriba. Doris, baixa aquí, baixa, dona. De les tertúlies sí que me'n recordo que vaig començar el 2009. Vol dir que han fet moltes tertúlies. Però ella és, me'n recordo moltíssim, perquè a més és que les tertúlies és una altra dimensió de les parelles, no? Les tertúlies anem amb un fill únic, ens llegim llibres, parlar-lo després, comentar-lo sempre en català. Però és que es crea una amistat que no te pots arribar a imaginar. La Doris avui ha volgut ser aquí, tot i estar recient operada, o sigui, no me la facis venir molt perquè no es trenqui. Vaig a parlar amb la Doris. Doris, com estàs? Bé. Sí, com ho fa la Teresa? Bueno, la Teresa, quan la vaig conèixer a la Biblioteca del Nord, pues, em va cridar molt l'atenció perquè és una dona molt entusiasta i amb el grup de lectura catalana pues, vam trobar un grup molt maco. Has après només català? Aquí sí. Però alguna cosa més que t'hagi aportat la Teresa i el grup? Bueno, sóc al club de lectura i després estic a l'escola. I també vas venir al Torrent de Colobrés, tu, oi? No, jo soc a Sabadell. Bé, ella és la Doris de les lectures. I em falta, com que no ha vingut la Isabel, ha vingut aquí un voluntari que ara riu del que fa
el que s'ha de fer per no parlar. Ell no vol parlar i com que no vol parlar està fent això perquè així no li pregunti. El Xavi va ser un dels primers voluntaris també. Sí, 2006. Per tant, el Xavi encara va venir entre la Isabel i el Josep Monreal aquella fornada i ell des del 2006. Quan ens vam conèixer en el CNL, ell es va fer parella lingüística de l'Alessandro Fiaschi, que era un noi italià, i pel CNL feien bolos. És a dir, quan feien una presentació del voluntariat per la llengua... Quan feien una presentació del voluntariat per la llengua, el Xavier i l'Alessandro, oi? Anàveu i explicàveu una mica les experiències del programa. Sí, sí, bueno, ens hi vas enredar tu d'alguna manera, però ho fèiem a gust, també, clar. Home, dit així, ara he quedat fatal. No, però de fet, ho acceptàvem a gust, ell també t'ho pot explicar, perquè l'experiència del voluntariat ens va fer descobrir no només així, la nostra parella lingüística es va acabar convertint en una amistat que dura, bueno, fins ara, és a dir, durant aquests, doncs, més de 5-6 anys, ell, a més amb la seva parella, amb la Indiana, doncs, ens hem fet amics i hem viatjat per mitja Catalunya. Han viatjat plegats, o sigui, els de la seva parella lingüística amb la seva parella sentimental, amb la seva parella sentimental i la seva parella lingüística. Alessandro. Sí. Ell és l'Alessandro. Què tal, Alessandro? Molt bé, i tu? Mira, aquí, anar-me entretenint a fer aquesta mena de cosa, a veure què ens sortirà. Què ens sortirà d'això, Alessandro? No ho sé, però abans has dit era un noi italià. Encara. Encara, és cert. Aquest és l'Alessandro. Deus voler dir que ja no sóc un noi. Vull dir que t'has canviat de domicili i ara ja no ets aprenent, perquè ja t'has llicenciat com a aprenent, per això he dit que eres, per això ho he dit. D'acord, si em perdones, em perdones. Va ser una experiència, què et va portar tu, Alessandro? Bueno, moltíssim, perquè vaig arribar aquí el 2007 i vaig començar fent cursos a partir del bàsic 1. Però quan sortia al carrer era difícil practicar, perquè la gent, bueno, et passava el castellà i això. I ha estat decisiu aquesta experiència per treure's una mica la por o això i anar a practicar. A fer una vida en català, ara és normal la feina i al carrer parlar en català. Ara li ha quedat bonic això, fer una vida en català. Aquí tenim la Ileana. Qui és la Ileana? Soc la parella sentimental de la parella lingüística del Xavi. I jo també vaig arribar aquí el 2007, una mica més tard que ell, i al cap d'un mes vaig apuntar els cursos de català. I després, quan ell es va apuntar voluntariat, a mi al principi em feia una mica de por i no m'hi vaig apuntar, vaig esperar una mica, m'hi vaig apuntar més endavant. Per què et feia por? No sé, tenia por que tots fossin com el Xavi. Acabes de trencar la relació. No t'ho sé explicar ara, però tenia com una mica de recança al principi, però després això em va passar i vaig tenir la meva parella lingüística, la meva voluntària, la Núria, que ara viu a Ses Illes, i mentrestant anava seguint els cursos de català i vaig fer el 2010 el nivell C, el 2011 vaig... No? Heu vist la foto de la Ileana? Home, deixa-m'ho dir a mi, que crec que de bé que ho diguis tu. La Ileana va començar amb la parella lingüística, l'Alessandro també van començar, es van posar a estudiar català, heu sentit com parlen perfectament, i ara la Ileana té el nivell D de català, és a dir, que podria fer classes de català. Per tant, enhorabona. Gràcies. Gràcies. Molt bé. I ara soc voluntària, jo no soc aprenenta i soc voluntària. I vaig tenir ja dues parelles lingüístiques, el que passa és que potser les competències les vaig tenir a Sant Cugat, però no... No,
No. Ells van conèixer Voluntariat per la Llengua aquí i llavors es van traslladar a viure a Sant Cugat i llavors van continuar el voluntariat allà a Sant Cugat. Per tant, molt bé, no en competència en absolut. Mira, si fos una competència no hi hauria això. Això em diu només una cosa. Aquestes dues parelles que he tingut fins ara, una noia era mexicana i la segona aragonesa, i parlàvem amb la Pau i ens enteníem perfectament. Curiós! I anem ja. Em faltava l'Anna i em falta... i aquella noia d'allà. L'Anna és una de les voluntàries. L'Anna és una de les voluntàries que s'ha incorporat novament al programa. Què fas, Anna? Jo sóc una nova inquisició que em va quedar a l'Adolfo. Vai, vine, que veuràs bé si t'agrada, que m'ajudaràs, i ella m'hi ha quedat fa un any. En la Bacus del Xerrem, els dimecres. Molt bé. Per tant, em falta la Oresta. Tu també ets de xerraire? Doncs aprofitem la xerraire. A quin grup vas? En de l'Adolf i en de l'Anna. I què, ho fan bé? Sí, molt bé, molt bé. D'on ets tu? Jo soc argentina. Argentina. I què et suposa el grup de conversa? Bé, jo ja he fet els cursos, però bueno, no parlo a diari. Vaig a les converses que fan i que em diverteixo molt i a més aprèn. Molt bé. I ja per acabar la roda, penso que tots una mica us heu presentat una mica. Dono l'esquena a Oresta. Què tal? Fantàsticament. L'Oresta m'ha dit, què em preguntaràs? Digue'm el que vulguis. Soc d'Ucraïna, visc aquí des de fa uns 4 anys, més o menys. Vaig arribar a Igualada i des de fa 2 anys que visc a Sabadell. La meva parella lingüística és la Teresa. Quina cosa més vols que et digui? L'Oresta ha tingut la parella lingüística amb la Teresa, ha participat a les lectures públiques de Sant Jordi, a la paradeta de Sant Jordi també, i és aprenenta del taller de teatre i la veureu després. Sí? Per tant... Clar, ara. Tu queda't el teu i ves al teu lloc. Com ho veieu, això? Fem-ho així, que queda més bé. Molt bé. Bé, aplaudiu, si voleu, aplaudiu a fer d'ells. Bé, doncs tota aquesta història o aquest joc que hem fet, a part d'una ronda de presentacions, era per demostrar doncs, que allò que era una matèria primera, que era la filosofia del programa, d'alguna manera es pot convertir en una cosa molt més gran. És a dir, què hem fet entre tots? Hem fet una xarxa. Si qualsevol de vosaltres la deixa anar, això es desmunta. Per tant, tots sou participants i constructors d'aquesta xarxa, que és el voluntariat per la llengua. Quina interpretació en feu? Algú que vulgui dir alguna cosa? Com ho definiríeu? L'Adolfo ja ha parlat molt. Com que és el Pep. Ara es barallen per antiguitat, tots com per no parlar. Bé, jo ho definiria doncs, com un teixit, com que tots col·laborem a fer xarxa i com deia la cançó de l'àlbum de fotografies, qui n'ha begut en tindrà set tota la vida, perquè són experiències que no s'obliden i per tant ara el que farem serà recollir la llana per deixar-la a punt per iniciar una nova tongada. Llavors el Ramon recollirà la llana per poder tornar a fer la nova... Un cop
un cop vist això, mentre el Ramon recull tota aquesta xarxa que hem fet, us diré que això és el voluntariat per la llengua. La llengua és el voluntariat és un entramat que forma part d'un tot, que aquest tot el constituïu vosaltres, i per tant, un cop fet el balanç, farem l'acte d'homenatge o de reconeixement als participants en aquesta trobada d'avui durant tots aquests 3 anys, perquè això posa de manifest que aquelles 6 parelles de les hores de conversa de Sant Quirze hagin pogut convertir-se en les 550 parelles del 2012 del CNL de Sabadell, o que durant aquests 10 anys de voluntariat a tot el territori estiguem parlant d'una xifra de 71.500 parelles. És una xifra impactant i que la fem entre tots, la fem entre voluntaris, aprenents, entitats col·laboradores, que algunes d'aquí han vingut aquí i també les vull reconèixer la seva presència, la seva tasca que hi fan, les activitats complementàries, i formen part d'aquest tot. Per tant, quan el Ramon vagi acabant, Ramon, vas molt a poc a poc. Això del voluntariat és una cosa... És un anar fent. Per tant, per això, el que posa de manifest, fem-ho bé, Ramon, com que això no es pot desfer perquè ja està fet, deixem-ho anar i ho deixem aquí i ens quedem amb aquesta imatge. Sí? D'acord? Vinga, doncs. I gràcies per l'actitud voluntària del Ramon. Per tant, si us sembla bé ara, us anirem cridant d'un en un, pugeu aquí i farem el petit acte més formal, si voleu, de reconeixement al voluntariat. Sí? Per tant, el voluntari Adolfo Martín, per la seva implicació, per la seva fidelitat, per creure-s'ho, per contribuir a la difusió del voluntariat en diversos plans de formació, per conduir el xerrem, perquè no ens ha fallat mai el CNL quan li hem proposat la seva col·laboració, i per tant crido al Dos Santos perquè li faci entrega del certificat. A la Matilde Delgado i el Joan López, per la seva també participació en 22 edicions i 20 edicions del voluntariat, que en 10 anys són moltes, per haver compartit el taller de teatre, per haver participat en les lectures de Sant Jordi, per conduir el de conversa xerrem, i entrega el certificat la Carmen Villanueva. L'Assumpta Gené, també per les seves edicions amb el voluntariat, per la seva activitat, per organitzar un acte d'homenatge a l'Ovidi Montllor de lectura pública. La Júlia no ha pogut venir. Juana, li vols fer l'entrega del certificat? La Juana? El Pep Solsona i la Dolors Mora, el Noia li diu, més passant, també per haver participat a totes les moltes edicions, al taller de teatre, a la paradeta de Sant Jordi fent difusió del programa, etc. I els dona el certificat l'Anna Maria Gil, perquè va ser la seva aprenenta o del seu trio. Cabrant, eh? A la Teresa Guitart, que l'he utilitzat una mica per fer d'Isabel i de Teresa i amb doble personalitat, també per la seva implicació, per la quantitat de parelles, per les tertúlies de lectura fàcil, pel taller de teatre, per les lectures de Sant Jordi, per la seva col·laboració desinteressada, per gravar l'acte, per tot. Qui vols que et doni el certificat?
Doris? Va, la Doris. Doris! A l'Anna Maria Puig. Posem-nos aquí amb l'estadet i així no tapo ningú. Anna Maria, mira. També per voluntària, per conduir el programa Xerrem, sí. Li dones la Carla? Carme, sisplau, li dones el certificat tu. La Maria Dolors Llong, també, com a voluntària, que ha tingut diverses parelles lingüístiques, que ha contribuït a la lectura també de poemes de Sant Jordi, a tot el que li hem demanat, ella sempre no ens ha dit mai que no, sempre ha col·laborat amb el CNL. Qui vols que et doni el certificat? La Gladys, que és la Gladys. A la Maria Carcolce. També, ja ho he explicat abans, una mica la trajectòria, sí? Com que no ha vingut la teva parella lingüística, vols... La parella lingüística de Sant Jordi. És que vull que el doni a una altra persona, però tinc aquella parella tan maca, que són l'Alessandro i la Ileana, que són els aprenents honorífics, que jo penso que millor que te'l donin ells ningú. Què et sembla? Molt bé. Va, Alessandro i Ileana. El Ricard Lolo Salvà i el Vicenç Peig. Per ser voluntaris, per conduir el taller de teatre, per ajudar-nos a muntar l'acte d'inici del voluntariat amb l'obra Terra Baixa en nom de la companyia Cacaiba, com a entitat col·laboradora que són. El Lolo per ser el manelic del voluntariat, i el Vicenç per ajudar-nos a muntar coses tècniques i per haver fet un PowerPoint tan currat com el del voluntariat. Entreguen el certificat l'Oresta i l'Antonio, que són els alumnes del taller de teatre. Per tant, si voleu fer una foto de família dels...